Separar-se és com treure's un queixal. Totes les ferides sagnants del teu matrimoni surten d'una estrabada i quedes lliure. Quan vaig conèixer la Mònica, vaig tenir la sensació que estava flirtejant amb mi. I clar, vaig pensar que no era feliç en el seu matrimoni. Però després vaig conèixer el seu marit i vaig veure que tots dos eren molt feliços. No sé, em sembla que això és típic de la Mònica. Jo no he enganyat mai a la Mònica, ni a ningú altre, en tota la meva vida. De veritat, per què no? No és el meu estil. He pensat moltes vegades què passaria si l'Andreu i jo ens coneixéssim ara. Sabent tot el que ara sabem, la nostra relació seria millor sense cap dubte. Estic fart que se'm corregeixi i que se'm critiqui. El que sempre em passava amb la Sandra era com si estigués passant un examen. Els de la revista Time diuen que l'atracció sexual per la teva parella es perd en 4 anys. Quins collons que tenen els de la revista Time.